En el nou fons nuclear s'ha aconseguit finalment tindre aquesta dotació econòmica, molt important que part d'aquests recursos que venen dels fons nuclears puguin acabar revertint als territoris que tenen en aquest sentit les dues centrals nuclears, Vandellòs i Ascó. Com a Terra Alta tenim dos municipis dintre de la zona 1, que és 10 quilòmetres, que són Fatarella i Corbera, però aquest fons amplia el radi d'impacte a 20 quilòmetres, per tant fa una segona roda, un segon radi, i aquí entren 3 municipis més. Per tant, el fet de tindre 5 municipis dels 12 de la Terra Alta ens permet dotar-nos de possibilitat de tindre una rebuda d'aquest fons nuclear. Estem parlant de 24 milions d'euros anuals a repartir entre tot el territori nuclear i jo crec que són unes inversions brutals a les que no estem acostumats a rebre aquestes quantitats de milions. Jo crec que com a territori cap dels membres que n'hi formen part. Ara estan en la fase d'aprovació de reglament, però sí que de cara al 2023 aquesta inversió ja es pot fer efectiva i hem de buscar projectes que siguin transversals, que tinguin un impacte econòmic, que revertisca el que vindrà a ser el tancament de les nuclears, i a la vegada jo crec que pot ser una generació d'ocupació molt important que per la nostra comarca hem de ser capaços de saber aprofitar. Jo crec que trobarem projectes i és que són anuals. Estem parlant de 24 milions d'euros al 23, 24 milions d'euros al 24 i així successivament. Mentrestant, ja dic, en les nuclears hem de ser capaços de revertir-ho i si hi ha impacte a la Terra Alta i hi ha impacte a la Ribera, al final acabarà revertint a tot el territori en el seu conjunt. Des del Consell Comarcal no tenim informació d'aquesta regulació dels espais, no se mos ha fet arribar. L'Ajuntament d'Horta sí que ens ha fet saber que encara esta Setmana Santa no regularà espais perquè està revisant ordenances, està establint-ho tot de forma correcta. A l'Ajuntament d'Arnes sí que estan regulant espais, però ho han fet ells a títol personal. La idea com a Consell Comarcal sí que va ser posar en un mateix punt, assentats a una mateixa taula, a tots aquells ajuntaments que podrien tindre espais en possibilitat de regulació, com pot ser Arnes i Horta, Bot, i Prat de Comte i Gandesa pel tema de la Fontcalda també. Vam posar-los a una mateixa taula, en agents rurals i Mossos d'Esquadra. Estava molt verd el projecte, esperem tornar a reactivar aquesta taula un cop Horta ja ho tingui tot una mica més establert, i el que nosaltres pensem és que aquests espais han d'estar regulats de forma comuna i homogènia a tota la comarca, perquè si tu ets turista i vas als Estrets, t'importarà ben poc si entres pel terme municipal d'Arnes o si entres pel terme municipal d'Horta. Com a notícia important és que l'Ajuntament d'Horta, que és el propietari de l'estació d'Horta i de l'estació d'Arnes-Lledó, que està dintre del terme municipal d'Horta, ha canviat els usos d'aquestes estacions i això permetrà destinar-les a usos turístics o usos molt més amplis dels que hi havia fins ara. Això per un costat. Per l'altre, estem treballant la subvenció dels plans de sostenibilitat turística a nivell dels 4 consells comarcals, en paraigües Copate, i evidentment la Terra Alta apostem per Via Verda i apostem per donar vida a estacions de la Via Verda. Estem parlant en diferents alcaldies que tenen estacions per posar-hi projectes que tinguin un impacte econòmic a nivell turístic important i per rehabilitar-les i que quan estigues allí l'estació tingui vida i a més activitat econòmica que creiem que és el més important per acabar arrelant gent al territori i donar-li un sentit al que és la pròpia via.